I mentre el Víctor acaba de preparar els panellets abans de ficar-los al forn, explica'ns, Maria, quina és la beguda, el vi que ens has portat per acompanyar aquests panellets. Bé, avui el que hem portat és un producte de casa, i és el famós moscatell. Vull dir, sempre s'ha portat des de fa molts anys la tradició de beure, mentre es mantenen els panellets, beure's o mistela o moscatell, o per la gent que li agrada les coses més fortes i una mica més seques, el vi ranci. Però nosaltres avui hem pensat que el moscatell era un vi que cedia millor, és més lleuger, és més fresquet, creiem que cedeu millor. El que és el moscatell simplement és el mos del raïm moscat, que se li para la fermentació amb alcohol. Amb el que així ens tenim, se li afegeix alcohol i així el que tenim és un vi dolç amb el grau, estem parlant de 15, 17 graus. És un vi que es recomana prendre molt fresquet i amb quantitats controlades, més que res. Tenint en compte. Sí, com que... Com és tan dolç, no? És dolcet i a més porta més alcohol de lo normal, doncs tampoc ens acabi l'ampolla perquè potser no. Estaran molt bons després els panellets, que no dic que no ho seguim, I esperem que, ja et dic, que és un producte de casa, molt casolà, i esperem que la gent li agradi. Després el públic sortirem tots a fora la terrassa i ho tastarem. L'examen. I com sempre també, avui no m'ho deixo. Recordem-lo de les xarxes socials. Doncs que si la gent té algun dubte de més sempre ens poden trobar a Facebook o a Twitter, i la gent que vingui a casa buscant algun dels productes recomanats a cuinar de prop, doncs tindran un petit descompte pel detall. Molt bé, Maria, doncs moltíssimes gràcies. A vosaltres. I ara sí, anem tots a la terrassa de The Singular Kitchen per tastar aquests panellets amb el vi que ens ha recomanat el Marià de les Bodegues Rosàs. Estem a la terrassa de The Singular Kitchen Sant Cugat i el públic ja ha començat a tastar, així que anem a preguntar-los a veure què ens diuen d'aquests panellets acompanyats del moscatell. Están muy buenos, muy buenos. Muy bueno. Quin és el que més li agrada de tots? El de pinyons. El de pinyols? Sí. I com està aquest moscatell que ens han recomanat? Mira, t'haig de dir una cosa, com que el panellet està una miqueta dolçó perquè porta molta sucre, el moscatell té un gust que no té tanta força a dolç, i llavors una cosa contrasta amb l'altra i està boníssim, ideal per aquest tipus de... La combinació, no?, de les dues coses. És perfecte, perquè si sigués molt dolç, llavors la cosa ja no lligaria, però com que està una miqueta, no se't sent la dolçor aquesta, està boníssim. El recomano, Aneu a Rosàs que quedareu bé. Molt bé, doncs moltes gràcies. I Antonio, quines són les sensacions que té amb aquests panellets? Són molt bons. Molt bons. La sincronització amb el vi, que està una mica més no tan dolç, queda perfecte, està boníssim. I avui ens ha preparat un ou ferrat, ha vingut com a públic, li ha agradat estar aquí amb nosaltres? Sí, jo no pensava que m'ho he passat molt bé, m'ho he passat perfecte, molt bé, jo crec que ha quedat bé la cosa. Doncs moltíssimes gràcies per haver vingut. I tu també els has trobat que estan massa dolços? Bueno, estan una miqueta dolços, però en el vi estan perfectes, de sabor. A mi el que més m'ha agradat és el de coco, igual. El de coco? Sí. Estan molt bons. Amb quin et quedes? Perquè per allà ens comentaven pinyols, coco... Només he provat el de pinyols. I què t'està semblant? Molt bo. Estábamos comentando que están muy buenos, que se nota que no llevan nada de patata y la base, o sea, al ser lo que es la almendra, el azúcar, están deliciosos. I per aquí què tal ha estat l'experiència de venir a cuinar de prop? Boníssim, és una pena que no puguis menjar masses de dolços d'aquests per lo de la sucre, però des de luego a mi m'encanten i faré un extra i me'ls menjaré. Te'ls menjaràs. Bueno, l'Ester comentava que si era una mica de sucre tampoc passa res. No passa res, i a més per un dia, si fos cada dia, però a mi m'encanta el dolç, vull dir que és una pena que no... I de tant en tant ja faig el salt, ja. I per aquí tenim el més petit del nostre públic i al col·le tu fas panellets, no? No. No fas panellets al col·le? No. No vol. No ens ho expliques? No ens ho expliques com els fas? No. Salut. Salut.